En aquesta Setmana Santa, segons les previsions d'Aena, hauran passat pels aeroports de les illes més de 600.000 viatgers. I a l'aeroport de Menorca hi ha la nostra companya Mercè Pérez. Mercè, bon dia, compte'ns, hi ha moviment. Bon dia. Segons les previsions d'Aena, des de dijous fins aquest dilluns a la nit, els tres aeroports de les Balears hauran registrat 605.500 passatgers. Com sempre, l'aeroport de Mallorca de Palma és el més concorregut, amb 465.000 viatgers. De fet, al llarg d'aquests darrers 5 dies s'hauran enlairat o aterrat més de 2.000 vols en aquesta illa. Pel que fa a l'aeroport d'Eivissa, haurà assolit 105.000 viatgers, i el de Menorca, on ens trobem, 35.600. Avui a l'aeroport de Menorca es preveuen 62 moviments. La majoria d'avions parteixen cap a Mallorca, Madrid, Barcelona, Regne Unit, Lleó o Santander. Pel que fa al transport marítim, les navilieres també han reforçat els seus serveis aquests dies festius. Per exemple, avui Baleària ha previst 4 trajectes des de Menorca cap a Mallorca i també 4 en el sentit invers. Però demà només n'ha previst la meitat. Per això podem dir que la normalitat al transport aeri i marítim de les Balears retornarà a partir de demà.